A Càritas sabem que tens molt a oferir i que el que realment et defineix, el que et fa especial, és el que dones als altres. Per això, ella és l'esperança, perquè, tot i que es diu Alba, dona esperança als qui l'han perdut. I ella és la caritat, tot i que es diu Carla, perquè amb els seus gestos d'amor i caritat, dona noves oportunitats als qui ho passen malament. I com elles, milers de persones que cada dia donen el millor de si mateixes per ajudar els qui més ho necessiten. Som el que donem. Som amor.